Soc Estival Iztebar, editora del Vives Comunitat Valenciana, i vinc a parlar-vos de la col·lecció Terra de Llegendes, que en el 2020 ha tret l'últim títol, Les bruixes i el pescador, però que ja fa 3 anys que estem treballant per enriquir aquesta col·lecció. La col·lecció intenta acostar les llegendes tradicionals valencianes al públic infantil, principalment als primers lectors, a partir de 5-6 anys, i per això, entre les seues característiques, està l'ús de la lletra lligada i un gran protagonisme de les il·lustracions. En aquest sentit, hem de destacar que tots els il·lustradors de les llegendes són valencians. Cal destacar a David González, a Irene Bofill, a Marta Chávez, a Marc Bou i a Fran Parreño. Resulta molt interessant que, a més de la llegenda, al final hi ha una secció dedicada a curiositats sobre la població. Tenim unes pàgines dedicades a la història de la població, als llocs més destacats de la població i també desenvolupem els personatges principals de cada llegenda. També cal destacar que al final del llibre cada títol té un codi QR que remet a diferents versions de la narració en forma de contacontes. Per a aquestes narracions hem comptat amb la col·laboració de Llorenç Jiménez per als primers títols i de Carles Cano per als últims. Si voleu un llibre divertit, amè i a més per a conèixer les vostres tradicions, Terra de Llegendes és la vostra col·lecció.